Grup Optimotor, concessionaris Autojapan, Callesa, Iler d'Auto i Llemosa, on trobaràs el cotxe que busques, et porten els tips del motor. Suzuki Mile Hybrid és l'híbrid lleuger. És el model d'hibridació més bàsic. Consisteix a optimitzar la gestió del sistema elèctric del vehicle potenciant el motor d'arrencada i alternador, convertint-se en una peça única capaç d'arrencar el motor de gasolina o generar, si escau, electricitat quan s'aixeca el peu de l'accelerador. Tota la gamma Suzuki aplica aquesta tecnologia que assisteix al motor tèrmic. Això vol dir que quan conduïm per la ciutat i retirem el peu de l'accelerador abans d'arribar al semàfor, el motor de gasolina s'apagarà d'hora i l'automòbil continuarà conduint sense motor. Gràcies a aquest sistema híbrid suau de Suzuki, quan trepitgem l'accelerador, el vehicle arrencarà el motor i podrem seguir conduint. Recorrerem uns metres amb el motor apagat i reduint el consum de combustible i les emissions. Vine a Suzuki Autojapan a Lleida per provar els nostres Mile Hybrid. Entra a grupoptimotor.com.